Finalment, es va aprovar la carta de compromís del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre amb el projecte del tren turístic Lo Caspolino, promogut per la Fundació Moranovenca, presidida per Jordi Sesplugues. Doncs és un projecte que, com heu sentit aquí al ple, se tira endavant. Està dintre de l'aixopluc turístic de Diputació, liderat per l'Ajuntament de Móra la Nova, i dintre d'un PEC, que és una línia d'ajut europeu. Aleshores, ara esperar que ens en donin.